ha un tema que a mi m'agrada molt parlar d'ell, que és l'esperança. I en un món de desesperança, en un món que ara vivim, en què sempre hi ha notícies dolentes, tothom parla de la crisi, parlar de l'esperança és molt important. Bueno, per mi l'esperança té les dues vessants. Una, que és l'esperança com una virtut teològica, i per tant és un do de Déu, i és una esperança, esperança cristiana, aquesta esperança que es basa en les paraules de Jesús: no tingueu por, confieu. Però hi ha també una altra esperança per tota la gent que potser no té fe, no té aquest do tan gran, però que necessita també raons per esperar. I a mi m'agrada molt donar bones notícies. Nosaltres tenim la bona notícia, no? Però hi ha també bones notícies. I l'altre dia em va sobtar molt una iniciativa del diari 20 Minutos que m'ha cridat l'atenció. Era un especial que li diu Razones para creer. I en ell dona bones notícies. O sigui, per exemple, doncs, un senyor, un matrimoni que va adoptar a 7 nens deficients, l'altruisme d'una gent que ha ajudat a un nen a la seva operació. O sigui, històries que et fan pensar que encara en el món hi ha solidaritat, hi ha estimació, que podem esperar, que podem creure. Jo sempre he vist que una de les coses que més ajuda als que estan en la presó, per exemple, és creure i esperar que hi ha alguna cosa millor. Perquè una de les coses pitjors en la vida és estar com en un túnel on no veus la llum del final. Esperança seria aquesta llum que en un túnel comences a veure.